el dimecres 25 de juliol, dia de Sant Jaume. La festa va continuar amb a Riudoms, amb la cercavila que va despertar els veïns que encara no eren al carrer. Més tard, la processó, en honor al patró del poble, va plegar un bon nombre de veïns i representants de la corporació municipal encapçalats per l'alcalde Alfons García. Després del recorregut pels carrers del poble, van arribar a l'església on va tenir lloc la missa solemne. Seguidament, les autoritats i els veïns es van desplaçar a la terrassa del Casal del Pubill, on la Cobla de Tarragona va oferir el seu millor so per a la ballada de sardanes. A la tarda va arribar l'acte més entranyable de la Festa Major, l'homenatge a la gent gran. Un reconeixement a les àvies, avis i veïns de més edat per la seva aportació d'experiència a la societat i suport a la família. Avui hem celebrat l'homenatge a la vellesa. Hem tingut 43 avis en total, entre homes i dones, i el que hem fet ha sigut de berenar, els hem donat cava per beure, més alguna beguda com aigua, fantes, coca-cola, el que ells han volgut, i per menjar era una varietat de pastissos, un pastís de xocolata, un de llimona i un de maduixa, trossets. I després els hem donat dos detalls. A les dones se'ls ha fet un obsequi d'una planta, portava un escrit que s'ha fet des de la comissió, amb tot el sentiment possible, i als homes el que s'ha fet és una botella de vi, però l'etiqueta de la botella de vi era també un escrit fet per nosaltres. I per acabar la jornada festiva, res millor que el ball de nit amb l'orquestra Fenomeno.